Aquesta tarda us presentem amb en Lluc, que és estudiant de publicitat a l'UDG aquí a Girona. Bona tarda, Lluc, i gràcies per ser-hi. Has hagut de patir algun tipus d'agressió, ja sigui física, de llenguatge, de tracte o bullying per la teva condició? Com a agressió física no, però com a agressió verbal i potser de tracte sí. Sobretot quan era més petit, que jo no sabia ni què era ser gay ni què era res. Llavors potser sí que m'insultaven per la pluma o així, però ja fa molts anys i era petit, llavors com que ja quasi ni me'n recordo. Sí que és veritat que a vegades pel carrer diuen algun comentari o així, però no res super seriós. Heu hagut de fer quelcom al teu entorn, o tu, per enfrontar-vos a actituds agressives? Aquests comentaris pel carrer que dic, doncs sí que és veritat que si no em pillen en un bon dia o així, sí que jo em giro i els dic alguna cosa, i quan era petit potser la meva mare sí que va parlar amb els pares d'alguna persona que em deia alguna cosa o així, però tampoc he pres com mesures super fortes en aquest aspecte. Creus que la força del col·lectiu, de l'organització, és important? Creus que col·lectivitzar ajuda a visibilitzar les agressions i a educar la societat? Sí, totalment. Jo crec que el fet que hi hagi un col·lectiu i que les persones afectades per tot això puguin incloure's en un grup de gent o sentir-se part d'alguna cosa fa que tot sigui més fàcil i que ens ajudem una mica entre tots indirectament. Hi ha hagut un augment considerable de les agressions del col·lectiu LGTBI. A quina raó atribueixes? Potser ho atribuiria al fet de les xarxes socials, el fet de que ara tot sigui tan global i que tothom pugui expressar el que vulgui a través d'una pantalla. Jo crec que la gent perd molt la por a dir qualsevol cosa, en tots els àmbits i en aquest també. Llavors, jo crec que les xarxes socials és una font principal de ciberbullying cap al col·lectiu i llavors pel que fa a agressions físiques potser sí que també hi ha hagut un augment, no et sabria dir per què, perquè ja et dic, jo les agressions físiques per sort no les he viscut mai, ni a mi ni a gent del meu voltant, llavors en aquest aspecte no sabria dir-te. Creus que les administracions, l'educació i la societat en general estan fent prou per vetllar pel col·lectiu? Jo crec que sí, és a dir, s'ha avançat moltíssim aquests anys i jo crec que les administracions, sobretot les institucions i així, fan coses que serveixen moltíssim per millorar la situació, però penso que es podria fer molt més. Què més haurien de fer les administracions, els ciutadans i les entitats? Penso que des de les administracions, jo crec que el problema rau sempre en l'educació que rep la gent en general i sobretot a l'educació a casa. Llavors jo crec que si no has tingut una educació superoberta de ment o doncs això, amb base a la diversitat, normalitzada, sí. Doncs costa molt més que l'infant en qüestió desenvolupi aquestes idees per si mateix. Llavors jo crec que l'educació és superimportant i crec que des de les institucions a nivell governamental s'hauria de donar ajuda o no sé, ajuda o el que sigui. Que algun apoyo ja des de la infància, o sigui, a nivell educacional, o sigui, que això es prengués com una mesura dintre dels col·legis. Totalment. I llavors, pel que fa a la ciutadania, clar, el que fa falta és que la gent obri una mica la ment, sobretot la gent que no la té tan oberta, que estiguin disposats a aprendre i a veure que el món és divers, que en tots els aspectes, i entendre que no tothom és com ells volen que sigui, no com ells els agradaria. Què més voldries afegir? Per tota la gent que pugui estar afectada o que estigui afectada ara mateix per la seva condició sexual, jo, com a persona que mai ha tingut cap problema per això, que no he tingut cap problema amb la meva família o amb el meu voltant per la meva condició, jo sempre dic que el relax és la base de tot. És a dir, si tu estàs relaxat, si tu te penses les coses, llavors sortir de l'armari, que és un concepte molt gran i tal, és molt més senzill si tu prens amb calma, si només surts quan et sentis segur i si vols sortir, hi ha gent que no surt i no passa res i ja està. I a part d'això, res més.
Doncs moltes gràcies, Lluc, per ser amb nosaltres i per la teva sinceritat i per respondre aquestes preguntes aquesta tarda. Gràcies.